Ja se sap, creu una mica allà, el poble. Santa Magdalena gloriosa. És un miracle. Quina meravella, se'm ho ha fet exprés. Que ha caigut alguna cosa? És que sempre que l'Eulàlia fa neteja de la seva cambra, es tanca amb pany i clau i es mou tot, no ho entenc. Amb quina fúria treu la pols aquesta noia? Res, res. No es preocupi, no. Hem d'aprofitar el senyal que ens ha arribat. Teniu alguna inspiració? Del cel volen dir-nos alguna cosa. Una crida a allò que parlàvem. Arrepentiment, contenció, ordre. Convocarem un congrés de sexologia catòlica. Aprofitaré els dies que passaré ací per a preparar-lo. Podem comptar a les forces vives. Amb les vives i les mortes. Posarem tota la carn al foc, com en temps d'eleccions. Serà la resposta al caos moral del món d'avui. Aquesta iniciativa serà un bon punt per al nostre partit. I al bisbat i a Roma se n'apuntaran uns quants, també vostè, eh? Ho veig molt clar. I com ho veurà la gent? Hi ha tota gent que, per edat, inhibicions, professió, conviccions i por, no veuen amb bons ulls les llibertats d'ara. Tenim un públic segur. Un públic que espera algú que cridi no a la permissivitat, prou pornografia, no al divorci. No al sexe fora del matrimoni. La planificació familiar és la planificació de la disbauxa. Cremem els heretges sexuals.